10 i 29 del matí, ho dèiem en començar, els partits polítics que concorreran a les properes municipals comencen a donar alguns detalls. El programa electoral és el cas de Junts per Catalunya Calella, que encapçalarà l'actual alcalde de la ciutat, el Marc Boca, planteja crear una regidoria exclusiva d'associacions amb l'objectiu de facilitar la feina que fan el centenar d'entitats que hi ha a Calella. Saludem a aquesta hora del matí a Josep Grimes, el portaveu del partit. Senyor Grimes, què tal? Molt bon dia. Molt bon dia, Sònia. Bon dia, Josep. Què els ha portat? Per què aquesta decisió? Què és el que vostès veuen que ha fallat o que falla, si és que falla alguna cosa, per proposar el fet de que hi hagi una regidoria exclusiva per les entitats de la ciutat? Bé, abans de contestar-te aquesta pregunta, permetem que us feliciti avui en el dia de la ràdio, i que em fa molt feliç estar el dia de la ràdio, Ràdio Calella, i a més poder estar compartint aquesta estona precisament amb tu. Per tant, felicitats també per la part que toca i a tota l'equip tècnica i a darrere d'aquest programa. Gràcies en nom de tots. Gràcies en nom de tots, senyor Grima, gràcies. Gràcies. Mira, Sònia, nosaltres el que hem fet és detectar una sèrie d'instruments que poden servir per la ciutat. Calella és una ciutat que està nodrida bàsicament per les entitats, que és una ciutat on t'assimiles la programació en la seva majoria d'activitats i accions, doncs formen part les entitats de la vida quotidiana, i per tant nosaltres que som una candidatura que precisament moltes de les persones venim del món de l'associacionisme, creiem que és important que hi hagi un paraigua, creiem que és important que hi hagi precisament un ajut, un suport, però sobretot també un espai on l'Ajuntament hi doni el protagonisme que realment hi mereix, i sobretot per atendre les necessitats que les entitats precisen. Per això, justament, en una ciutat com Calella, on hi ha prop d'un centenar d'entitats actives que no paren dia a dia, fan activitats, creiem que és molt important que hi hagi aquesta regidoria que estigui vinculada directament amb l'associacionisme en els, diguem-ne, tres grans blocs que implica l'associacionisme, en l'àmbit cultural, en l'àmbit esportiu i en l'àmbit social. Aquests són els tres grans blocs que engloben l'associacionisme a la nostra ciutat, i per tant per nosaltres és molt important que estigui tot vehiculat i que se sentin molt acompanyades aquestes entitats i puguin recollir totes les necessitats que tinguin. En el cas que vostès guanyin les eleccions, aquesta persona, aquest regidor o regidora que vostès, doncs, en aquest cas distingiran amb aquesta regidoria d'associacions, quina feina farà? Quina serà la tasca d'aquest regidor o regidora? Doncs miri, nosaltres ens marquem tres objectius. El primer objectiu és oferir, diguem-ne, facilitats. Oferir facilitats, i ho fem amb una proposta molt concreta. Aquestes facilitats les volem oferir a través d'una plataforma, una plataforma àgil, una plataforma que a través de les noves tecnologies avui en dia la podrem aprofitar i que doncs estigui molt ben regida també per part dels serveis tècnics de l'Ajuntament. I aquesta plataforma àgil el que faci sigui tota aquella feina de diversos aspectes que són molt importants per nosaltres. Per una banda, la gestió dels espais. A través d'un calendari viu puguem comprovar les diferents entitats quina ocupació hi ha dels diferents espais. A més, també poder demanar material, ja sigui taules, cadires, etc., amb la reserva d'aquests espais. I, a més, doncs, que alhora també tinguem aquest paraigua, no?, virtual, per no haver de registrar cada vegada una instància en l'Ajuntament per demanar fins i tot un moviment d'un espai cap a un altre, poder tenir, diguem-ne, aquest contacte directe, que és el segon dels objectius que nosaltres ens marquem. El segon objectiu és aquest contacte directe amb l'Ajuntament, que l'Ajuntament estigui sempre amatent de totes les necessitats que puguin precisar les entitats, i que no hi hagi una durada molt llarga per respondre a les diferents necessitats que tinguin. I el tercer objectiu, que també creiem que és molt important, és un assessorament jurídic. Aquest assessorament jurídic és vital per nosaltres perquè dia a dia van canviant les normatives, dia a dia ens anem adonant doncs, que surten diferents casuístiques, i creiem que és molt important que l'Ajuntament pugui dotar també d'aquest assessorament jurídic a les entitats, i que les entitats també es treguin una mica un pes de sobre. Moltes vegades
les entitats cauen en un tema burocràtic que les ofega i, per tant, creiem que és molt important que hi hagi aquest aspecte al capdavant. Per tant, optimitzar recursos, una gestió directa, molta agilitat, que hi hagi un personal que s'hi dediqui i una coordinació també molt forta entre l'Ajuntament i les entitats, sobretot per allò que de vegades ens passa, no? Perquè de vegades ens contraprogramem, l'administració pública i les entitats, contraprogramem activitats i, per tant, creiem que és molt important que hi hagi aquesta coordinació i aquest coneixement per part de les dues parts. Amb això de contraprogramar, que la llei tenim la mà trencada, justament perquè es fan moltíssimes activitats, no? I a vegades es solapen algunes amb les altres, no? Tot això que ha explicat està molt bé, senyor Grima, però això no és una feina que hi estan fent els tècnics de la casa, de l'Ajuntament? En certa manera sí, però no hi ha una unitat, diguem-ne, que coordini totes aquestes entitats. I sobretot no hi ha una plataforma on tinguem unes certes facilitats, com és el que nosaltres proposem a nivell de gestió diària de les nostres entitats. Per tant, per això és molt important que hi hagi una regidoria, que hi hagi un regidor titular, que sigui el que doni la cara, el que estigui cada dia, les 24 hores, 365 dies a l'any, amatent de les entitats de la nostra ciutat, i sobretot que hi hagi aquest paraigua i que hi hagi uns serveis tècnics que coordinin aquesta feina. No que Cultura treballi per una banda, Esforç per una altra i entitats socials per una altra, sinó que ens coordinem, que hi posem un paraigua, que anem una mica de la mà. Per nosaltres això és vital. Com deia vostè, vostè ve del món de l'associacionisme, també l'alcalde Buch, no? Venen de les entitats, del poble, no? I per tant saben bé el pa que es dona, no? Volen fer una ronda d'entrevistes, de contactes amb la gent de les entitats del poble, però vostès com han tastat, en la seva pròpia pell? Quines són les principals mancances que tenen les entitats del poble, senyor Grima? Miri, com li deia, les principals mancances, més que mancances, aquests impediments burocràtics en generen una sèrie de problemes a l'hora de fer el dia a dia de les nostres entitats, no? Fer el dia a dia de la feina que fan les entitats, no? Per demanar un espai. Moltes vegades, mira, li poso un cas molt concret, no? Nosaltres que a través de l'ATSOC també hi realitzem activitats. A vegades demanem un espai, triguen 15 dies en contestar, que vull dir que tampoc no és un gran temps, però sí que nosaltres programem i en aquests 15 dies programem sobre aquelles dates que hem demanat, però després ens comuniquen que les dates està ocupat aquell espai per realitzar qualsevol de les accions que nosaltres volem realitzar. Per tant, hem de reprogramar sobre aquelles dates. Si aquí plasmem un calendari viu, si aquí posem un calendari viu on dia a dia es va afegint totes aquelles sol·licituds que les entitats hi fan i queden confirmades, les entitats podran veure molt clarament a través d'un calendari quina ocupació hi ha de l'espai, quina disponibilitat hi ha d'aquest espai o fins i tot quin material hi ha i quin material se'n pot fer ús, que moltes vegades doncs, les entitats no sabem que es pot fer ús de segons quin tipus de material. Per tant, per això també és molt important. I això també és molt important, aquesta regidoria per nosaltres d'associacionisme és molt important que la vehiculem a un tema justament de l'associacionisme, és a dir, això és un projecte viu. Per nosaltres, aquesta regidoria la volem treballar precisament amb les entitats. El que volem, i ara ens estem començant a posar en contacte amb les diferents entitats, és reunir-nos amb ells perquè detectem totes aquestes necessitats i puguem crear la millor de les regidories d'associacionisme, la primera i millor regidoria d'associacionisme, perquè doncs, no hi hagi absolutament cap matís i podem recollir totes les sensibilitats de totes les entitats que hi ha a la nostra ciutat per posar-hi una ànima, no? Aquesta ànima de l'associacionisme que fa bategar la nostra ciutat. Certament les entitats que donen vida i donen bona salut a la nostra ciutat. Miri, jo he tingut el plaer i he tingut la sort de poder entrevistar moltes vegades el doctor Guillem Humet, que és metge psiquiatre, és el director de la comunitat terapèutica del Maresme, i el doctor Humet a les seves entrevistes sempre diu una cosa: no hi ha millor medicina per lluitar contra la solitud, la depressió, els estats anímics baixos, que formar part d'una entitat del poble. És a dir, a vegades no sabem realment fins a quin punt és importantíssim mimar, cuidar aquestes entitats del poble, perquè fan una feina
importantíssima, no només allò que es veu al carrer, sinó que, bueno, generen amistats, ocupacions, bueno, relacions, socialitzen la gent, de dins socialitza, és a dir, que hi ha una feina molt important que fan les associacions que no es veu i que és molt important per la nostra salut. Ara m'ha vingut al cap perquè el doctor Humet sempre ho diu això a les entrevistes, sempre ho diu. Tens tota la raó, Sònia, i a més hi ha una cosa que crec que és veritat, i jo sempre ho dic, cada persona que entra, per exemple, a l'ATSOC, sempre li dic que aquesta entitat, l'ATSOC, et canviarà la vida. I crec que ho podem dir de totes les entitats, perquè en el moment en què entres en el món de les associacions, fas pinya amb una sèrie de gent que de vegades no tens el mateix pensament absolutament en res, però hi ha una cosa en comú, i és fer allò que us proposeu fer, no? Aquella acció que ens proposem fer. Per tant, per nosaltres és molt important que la participació no només vingui per una regidoria, no? Com pot ser la de participació, sinó que, a més, ens vingui donada per les entitats i que siguin les entitats de manera completament autònoma qui gestionin aquesta participació i la facin a la seva manera. Per nosaltres això és molt important, donar aquesta llibertat, donar aquest valor afegit a les entitats, però sobretot acollir-les, respectar-les i escoltar-les cada dia, 24 hores, 365 dies l'any. Molt bé, doncs veurem què passa a partir del mes de maig, després de les eleccions municipals, i si vostès guanyen, doncs, com dèiem, és una de les propostes que posarà damunt de la taula Junts per Catalunya. Que li permeti'm abans d'acabar una altra qüestió. Hem parlat d'una qüestió, d'una cosa bonica, que són les associacions, i no me'n puc estar de preguntar-li pel que va passar l'altre dia al ple amb les paraules del regidor Albert Torrent quan va dir que amb el tema dels 100.000 euros que van esgarrapar de la partida dels 600.000, ja ho hem explicat moltes vegades, dels 600.000 euros de la menys 2 del supermercat Aldi, unes paraules que van ser criticades per als companys de la taula del ple per l'oposició. Deia Albert Torrent que tenia la necessitat de fer perquè la gent veiés, no, doncs, que hi ha fractura dins del govern municipal. No, no me'n puc estar de preguntar-li per aquesta qüestió, senyor Grima. Sí, jo crec que el ple dels pressupostos va ser un ple que alguns partits polítics, doncs, ja van fer el tret de sortida a la seva campanya electoral, o van poder veure amb Esquerra Republicana, que li va faltar només demanar el vot a la ciutadania, i fer-ho en un ple, doncs ho trobo molt, molt desafortunat. Com també trobo molt desafortunades aquestes declaracions de l'Albert Torrent del PDeCAT, i considero que aquí jo no entraré a valorar quina campanya electoral vol fer el PDeCAT, i el PDeCAT del senyor Torrent i el PDeCAT del senyor Enrique Gómez. No entraré a valorar això. El que sí que poso en valor, i això encara dona més peu, és el bon lideratge que està exercint l'actual alcalde Marbuc. L'alcalde Marbuc un bon lideratge, perquè s'ha pogut veure, precisament, en paraules del mateix regidor Torrent, que malgrat que el govern estigui fracturat, s'han aprovat uns pressupostos que són importantíssims per la ciutat, uns pressupostos de recuperació. Per tant, crec que aquest lideratge de l'alcalde Buch encara agafa molta més força, i per tant tenim uns bons pressupostos, tenim uns pressupostos que, malgrat, com diu el regidor Torrent, el govern estigui fracturat, l'alcalde Buch els ha sabut liderar, i el que esperem precisament és que en el maig del 23 la ciutadania de Calella, i nosaltres treballarem per això, li puguem donar l'estabilitat que la nostra ciutat es mereix. Per tant, res més a afegir. Tenim pressupostos a la ciutat, que és importantíssim també per les entitats, perquè això implica que hi ha partides que van també directes per les entitats, i per tant, res més a afegir. Ha fet referència vostè a Esquerra. La setmana passada jo vaig entrevistar en aquest plató el regidor portaveu i alcaldable d'Esquerra, el Xavier Pons Domènech, que es va referir a aquesta qüestió, i amb dures paraules va dir que si no s'entenen, que algú que plegui, va dir. Sí, bé, sembla una mica paradigmàtic, no? I potser, doncs, hi podríem estar d'acord. El que no es pot fer és donar o generar una sensació d'inestabilitat a la nostra ciutat. Però no per res, ja no per un tema polític, sinó perquè la nostra ciutadania no s'ho mereix. No es mereix que ningú generi cap mena d'inestabilitat
per un matís polític o per una decisió política quan estàs i t'has compromès en un govern de ciutat. Per tant, vaja, jo crec que el meu missatge queda molt clar. Crec que el lideratge de l'alcalde Marc Buch doncs, ha generat aquella esperança per aquests mesos que ens queden, i el maig del 23 doncs, ho veurem, i jo crec que es veurà molt reflectit tot plegat, tota la feina que ha liderat, tota la feina que ha fet i tota la feina que farem, i que espero i estic convençut que farem per donar aquesta estabilitat i aquesta bona feina i bona gestió per les nostres ciutadanes i els nostres ciutadans. Josep Grima, portaveu de Junts per Catalunya a Calella. Gràcies, senyor Grima. Crec que les seves paraules, crec que les seves paraules portaran cua. Si més no, la tertúlia d'avui, segur. Està bé, per això ens hi vam posar en política. Que tingui un bon dia, gràcies, senyor Grima. Gràcies i molt bon dia de la ràdio de nou. Gràcies en nom de tots, gràcies, que tingui un bon dia.